A continuar, anem a fer ara un programa per a fer una trajectòria d'un quadrat, per exemple. Val? Podem programar de dues maneres. En programació ALR, que seria en comandos d'esta forma escrits, o en comandos in line, que li diu Kuka, i aparentment és més senzill, però en principi nosaltres programarem en KRL. Vale? Bueno, així tenim, quan jo vaig a fer un programa nou, botó dret, add program, quadrat, el seleccione i l'active, botó dret select, i si punxes dues vegades l'actives. Qualsevol programa comença en un home i acaba en un home. Home és la posició que té guardada, la tenim així, i aquesta posició podríem modificar-la, però bueno, en principi no anem a tocar-la. Punxant en data view veuríem el fitxer .dat i així vegem, i punxant així vegem l'arxiu src. Bé, l'arxiu .dat ja sabem que és l'arxiu que conté la declaració de variables globals per a aquest programa. Com comencem així? Bé, per exemple, en la funció snap, la ferramenta snap, podem deixar el robot en aquesta posició. Jo deixo caure ahí, torna a repetir, snap, sobre age, sobre la cara o sobre el face, el que vulgui, en aquest cas en el centre, i situo el robot allí. Vaig a situar-lo, moure-lo manualment un poc més amunt, i aquest punt jo podria gravar-lo ja, fer-li un moviment PTP, i el tindria ahí. Vaig a situar el home així baix i el tindria ahí. De manera que, què hauria fet? Doncs hauria fet això. Si ho prova des d'ací, li dono el play, si en principi no em donarà ningú error. Torna a provar, va al punt P1, torna a provar, va al punt P1, visita el punt P1 i torna a home. Bueno, doncs, si entrem en el fitxer de datos, ens ha creat un punt P1, ell automàticament. Si ho mirem en llenguatge KRL, el punt es defineix com a declare syspost xp1, totes les coordenades, així la base que gasta la ferramenta, i hi ha altres dades. Això no és necessari fer-ho, però automàticament ell te ho grava així, quan estem programant en formularis inline, en línia. Bé, anem a continuar. Per exemple, estem en P1, ara en la ferramenta snap me'n vull anar a aquest cantonet d'ací, li dic edge i em situe en aquest cantó, i en aquest cantó vaig a gravar un punt a través de PTP, el P2. Molt bé, continue en snap, em situe ara en l'altre cantó, i en aquest cas vaig a fer un moviment lineal, un lin al P3, em gire, torna a fer un snap a aquest cantó, li faig un altre moviment lineal al P4 i finalment un altre snap a un altre cantó i un altre moviment lineal al P5. Si vull tornar al P2 puc fer diverses coses. Puc agarrar això i copiar-ho i pegar-ho. Ell m'ha dit que el P6 me l'ha marcat
m'ha marcat un nou punt P6, que seria el P2. Jo sí, en P6, en este moviment, puc dir-li, així en statement properties, puc dir-li que aquest punt és el punt P2. ¿Vale? Bueno, si prove això, llevar-li un poc de velocitat per a que ho faci un poc més lento. Visita el P1, P2, P3, P4, P5, P2 i Home. Val? Bé, si vegem així els punts, ens ha gravat tots aquests punts, el P6 no està gastant-lo, ens l'havia gravat. Si ho vegem en format KRL, vegem que és un SPTP XP1 i una sèrie de datos que el diu quina ferramenta utilitzes, quina base utilitzes, acceleracions, velocitats d'aquest moviment, etc. Val? Això ho crea automàticament ell al fer-li els formularis estos en línia. Bueno, bàsicament poco más. Si volguera fer un touch-up, així puc fer un touch-up d'un punt, modificar un punt, però bueno, de moment anem a deixar-ho així,